La sala d'actes del Cèntric Espai Cultural ha estat l'escenari de la presentació del Pla Local de Salut 2018-2023, una eina per dissenyar i planificar actuacions que permetin millorar, promoure i protegir la salut de la ciutadania de forma equitativa i eficient. En aquest sentit, cal destacar que la millora de la salut de la ciutadania no passa únicament per incrementar els serveis sanitaris i que cal tenir en compte determinants molt importants com els hàbits de vida i l'entorn. És per això que és necessària una feina transversal i posar la salut al centre de totes les polítiques. Volem contribuir a facilitar que totes les veïnes i veïns de la nostra ciutat puguin mantenir i millorar la seva salut física i mental i, per tant, que puguin millorar el seu benestar i la seva capacitat d'adaptació a les adversitats. Nosaltres entenem la salut pública en un context ampli, transversal i comunitari, que ha d'impregnar totes les polítiques públiques i actuar sobre aquells determinants de salut, molt especialment sobre els determinants socials que generen situacions de desigualtat. Per tant, entenem que per millorar la salut de les persones hem d'actuar sobre aquells aspectes físics, socials, mentals i emocionals i que l'objectiu ha de ser el de millorar la qualitat de vida de totes aquestes persones. El Pla Local de Salut s'estructura al voltant de 5 eixos: benestar emocional i salut mental, hàbits i estil de vida saludable, educació per a la salut i reducció de les desigualtats, protecció dels riscos per a la salut i millora dels recursos i els serveis de salut. A més, està dotat de 5 projectes tractors que pretenen facilitar avenços i generar sinergies i connexions per desenvolupar altres programes amb una concepció transversal. Són desenvolupar una estratègia local de salut mental comunitària, la prescripció social, l'aula salut, programes d'alt impacte i la creació de l'Observatori Local per a la qualitat dels serveis sanitaris. Tot plegat es tradueix en 21 objectius definits, 51 mesures i més d'un centenar de programes i activitats. Totes les accions, objectius, els eixos estratègics tenen un punt d'accent en 4 aspectes que nosaltres hem considerat prioritaris i que estaran contemplats de forma transversal en tots els programes, accions, projectes, etc. El primer accent és la centralitat de la salut mental i del benestar emocional com un aspecte que hem d'abordar de forma explícita i significativa en totes les nostres actuacions. El segon accent el posarem en l'abordatge de les diferents etapes i moments vitals. Un tercer accent el posarem en la promoció d'una igualtat efectiva. I el quart accent que posarem en totes les nostres accions és el que té a veure amb l'atenció singular en col·lectius en especial vulnerabilitat i també crec que és oportú tenir un especial èmfasi en la singularitat territorial de la ciutat. Es tracta d'un document validat pel Consell Municipal de Salut que ha impulsat un procés participatiu a través del qual s'han desenvolupat durant mesos diferents reunions i sessions comunitàries en què han col·laborat els principals agents de salut del territori, tots els departaments municipals, professionals de diferents àmbits i representants d'entitats. Una feina que ha culminat amb la redacció d'una proposta que recull els elements d'anàlisi que la fonamenten, els eixos i objectius estratègics i un pla d'acció per a la seva implementació. Des del consistori s'ha destacat que aquest pla expressa el compromís de l'Ajuntament de desenvolupar un projecte de municipi sostenible i que el Prat és una ciutat activa que afavoreix activitats saludables. També s'ha valorat molt positivament el fet que aquest document s'hagi elaborat a través d'un procés participatiu amb la col·laboració de tots els agents implicats en la salut. Un document que té la característica de ser una expressió del compromís polític de l'Ajuntament de la ciutat a desenvolupar al llarg dels propers anys de forma coherent el projecte de ciutat que desenvolupem, on l'urbanisme, diguem-ne, la gestió dels serveis, les polítiques que es desenvolupen amb la formació de les persones tenen a veure en aquest objectiu de ciutat saludable. Des d'aquest punt de vista, doncs, jo voldria agrair a tots els professionals que han treballat, que ho han fet possible, valorar molt positivament la participació i la implicació des del Consell de Salut, que ha fet la feina i desenvolupat el compromís que ens ha permès arribar avui en aquest document. Entenem el Prat com una ciutat que des dels serveis públics i les entitats, des d'un urbanisme amable, podríem dir, i des dels seus equipaments esportius, culturals i educatius, afavoreix activitats saludables. Un model de ciutat activa
que amb l'impuls d'aquest nou pla volem enfortir sumant el compromís col·lectiu per la salut. Hauríem d'aconseguir entre tots i totes que les opcions saludables siguin molt accessibles i que estiguin a l'abast de tothom. Que per qualsevol persona les eleccions més sanes, aquelles que contribueixen al seu benestar físic o emocional, siguin les més fàcils de prendre. Per la seva part, des del Servei Català de la Salut, s'ha enfatitzat el fet que aquest pla treballa en el concepte de salut comunitària i que planteja respostes als reptes actuals de la sanitat pública. El primer, el repte de l'envelliment. No n'hi ha prou en tenir molta esperança de vida, sinó que a més hem d'envellir amb bona salut. Aquest és el repte. Segon gran repte, la lluita contra les desigualtats. Hem d'igualar el màxim possible, per dalt, l'esperança de vida en néixer, però també hem d'igualar la percepció percebuda de salut independentment del gènere. Tercer gran tema, un bon ús dels serveis públics. I això té molt a veure amb un altre concepte, que també ho poseu en el document, que és l'empoderament. El primer responsable de cadascun de les nostres saluts, de l'individual, som nosaltres mateixos. L'acte clos amb la ponència, l'adolescència i les altres etapes de transició vitals, una oportunitat per a la salut. Una xerrada a càrrec del psicòleg, educador i periodista Jaume Funes. Jo parlo d'una etapa de la vida, que és l'adolescència, en la que probablement és el moment més complicat per parlar de salut. I per tant, faig una certa contradicció a vegades entre els discursos de les persones adultes i els discursos dels adolescents. Si mirem un adolescent, probablement recordarem que la manera de construir la salut i de ser feliços a vegades posa en crisi moltes de les afirmacions adultes. Per tant, intento que el pla local de salut tingui una lògica més jove que no la dels adults conservadors, com un servidor que sempre estem buscant controls, proteccions, en lloc de mantenir una vida amb risc i amb capacitat de construir felicitat diferent. El Pla Local de Salut 2018-2023 s'aprovarà previsiblement al ple municipal de desembre. El seguiment i avaluació del desenvolupament d'aquest document anirà a càrrec de l'Àrea de Salut Pública de l'Ajuntament, que anualment s'encarregarà de fer un informe del seu estat.